s'endueix també aquest referent. Per tant, per part meva, res més. Manifestar, tal com hem dit abans també, amb el tal, també per el projecte d'aquest poble, manifestar aquest compromís de cooperació i apuntar-nos evidentment molt bé. 16 de gener se celebra la Fira de Sant Antoni aquí a Anglès. Ara mateix, el nostre mossèn Cebes acaba de fer la benedicció dels animals. Al llarg de tot el dia podreu anar visitant totes les parades que hi ha repartides per tot el poble. Aquí us deixem. Ània Busquets, DPM Televisió, Anglès. Estem aquí a la plaça Catalunya on podem trobar un intercanvi de xapes. Ara us en mostrarem algunes. Busquets, DPM TV. Aquí a la plaça de la Vila, a punt de començar el top 10 de la ràdio DPM. Voldríem animar la gent també des d'aquí a la ràdio DPM si us volgués acostar a fer alguna entrevista. Així que comencem pel top 10. Sopa de cabra, fes la maleta. Era dolça, també de sopa de cabra. Cada nit la tenia esperant-me dins del llit fins que li he dit deixa'm tranquil. Cada dia et faig més por, dius que em comporto com un boig. T'estimaria, t'he perdut l'amor. Seguim amb dins un núvol. Què? Ara ahir? Així que no podem fer entrevistes. Us deixem fins a la tarda. Molt bon dia. Estava dient, ha vingut un grup en directe de música pensada. ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਲ ਦੀ ਜਾਂਦੀ ਛਣ ਬੰਗਾਂ ਦੀ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਲ ਦੀ ਜਾਂਦੀ ਕਿਤੋਂ ਪਾਉਂਦੀ ਏ ਮਦਾਨੀ ਕਿਤੇ ਦੁੱਧ ਨਾ ਕਹਾਣੀ ਪਾਉਂਦੀ ਏ ਮਦਾਨੀ ਕਿਤੇ ਦੁੱਧ ਨਾ ਕਹਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਮੱਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਆਵੇ ਮੱਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਆਵੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਣੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਰਗੀ ਨਾ ਏ ਮਿੱਤਰੋ ਨਜ਼ਾਰੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਣੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਰਗੀ ਮਿੱਤਰੋ ਨਜ਼ਾਰੇ ਫੁੱਲ ਸਰੋਂ ਦੇ ਵਰਗੀ ਜਦ ਵੀ ਸਰੋਂ ਦਾ ਸਾਗ ਬਣਾਵੇ ਮੱਖਣ ਉੱਤੇ ਲਾਵੇ ਤਾਰੀਆਂ ਲੱਸੀ ਦੇ ਹੋਰ ਨਜ਼ਾਰੇ ਮੱਖਣ ਉੱਤੇ ਲਾਵੇ ਤਾਰੀਆਂ ਲੱਸੀ ਦੇ ਹੋਰ ਨਜ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਮੱਕੀ ਦੀ ਵੇ ਰੋਟੀ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਬੋਟੀ ਨਾਲ ਮੱਕੀ ਦੀ ਵੇ ਰੋਟੀ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਬੋਟੀ ਰੱਬਾ ਬਖਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਕੰਮ ਜਾਵੇ ਮੋਜਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਕੰਮ ਜਾਵੇ ਮੋਜਨੀ ਹੋ ਬਣੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੀ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰੋ ਨਜ਼ਾਰੇ ਮੋਜਨੀ ਹੋ ਬਣੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੀ ਨਾਲ ਬਣੇ ਮਿੱਤਰੋ ਨਜ਼ਾਰੇ
apareix el hard i el heavy metal arran del doom metal. Neix el funk a partir del soul amb James Brown, amb Camp Visible i amb els altres artistes com Sly 8, The Family's Lanes o John Squinton, per tant té diferents perspectives del gènere. Ara anem amb Satisfaction. Cuita, com dius que no sona collonant, això? Sí, perfecte. No, ja està. Que no es veu res perquè has d'anar movent això. Ja. Està bé. Sí, ja és igual que la meva, el que passa és més petita, l'altra... Sí, ja gravem una mica els textos. De color rubí i el nen guapo el desperto així. Quiri! El gall! El gallit. Ni dit jo, Va, ja n'he dit jo. Jo he dit el gall. Va, un altre. Ulls de gat, peu de gat, nas de gat, potes de gat i no és un gat. Perro. Quan es van fer tota aquesta la primera onada de consultes, que va ser el 13 de desembre, van venir observadors internacionals a veure les consultes. M'agradaria saber si els observadors internacionals venien per la pregunta que estaven fent o pel fet de fer unes preguntes a la població. M'agradaria saber-ho perquè trobo que és més important, molt important, la nova manera de fer preguntes. De preguntar al poble, de manifestar-se al poble sobre el que volen, sobre el que... Perquè, per exemple, ara estem parlant d'Anglès Decideix, que és una plataforma d'anglesencs i anglesenques, oberta a tothom, a particulars i entitats. En aquest cas s'està plantejant la pregunta de si Catalunya ha de ser independent. Però, per exemple, més endavant es podria preguntar sobre una futura llei d'educació o qualsevol tema en qualsevol àmbit. O sigui, no és una organització catalanista independentista, sinó que és neutra i és una plataforma simplement per preguntar al poble directament. Exacte, és una plataforma formada per gent amb moltes idees polítiques. El que sigui. Saps, aquí veig molta gent que riu, molta gent que ens mira, molta gent que passa de llarg i està fugint per la dreta. Disfruta! Acosteu-vos! Vull saber que feu com els taquirots aquí davant sense fer res. Acosteu-vos i dieu un acudit. Un acudit, només un acudit. Vinga, veus que hi ha molta gent aquí, eh? Si li digo. Vinga, va, acosteu-vos, animeu-vos. Podeu cantar una cançó, si voleu. Sí, mira, faré una demostració. Nico moderno, dice Vale, doncs m'he de xusta, jo, mira, ja està. Ja m'esteu cansant. Ara ja. Thank you.